El teatre va tornar enguany a ser el protagonista de la primera nit de la Festa Major de Vandellòs, en aquesta ocasió amb l'espectacle Mum 2 de la companyia Illana. Es tractava d'una sàtira del món de la tauromàquia, el sentit de l'honor, el masclisme, la valentia, la pàtria, la festa nacional i de tots aquells valors sagrats i intocables implícits en un ritus que afronta, en ple segle XXI, l'home i la bèstia a l'estil del circ romà. 20 anys després de la seva estrena, la polèmica al voltant de la tauromàquia té més vigència que llavors. L'obra va començar a 2:15 de la nit al poliesportiu del poble, el qual es va omplir de veïns amb ganes d'aquesta primera nit de festa major. I per als que tenien ganes de moure l'esquelet ja des de la primera nit, tot seguit i al mateix recinte del pavelló hi va haver discoteca mòbil fins la matinada.